un partit totalment condicionat per un àrbit que ha deixat jugar a l'equip local a tot moment. Jo crec que em quedo amb l'actitud, amb l'orgull dels jugadors fins a l'últim moment, un camp superdifícil, amb les condicions pitjors que es podien donar, tot i així sempre dona la cara, fins a l'últim minut ha estat lluitant. Una llàstima perquè crec que hem fet més coses que ells per aconseguir la victòria, però ja et dic que crec que és un partit d'aquests que queda totalment condicionat per les actituds i les decisions de l'àrbit. Pues això, amb totes les garanties, a intentar guanyar els 13 que queden. És l'única actitud i l'única forma de treballar, intentar seguir insistint. Portem ara una sèrie de resultats que no acompanyen, però sí que és veritat que l'equip està mentalitzat, sap que avui, per exemple, crec que ha fet unes coses molt bones per intentar sumar, però bueno, avui no se'ns ha donat i no queda més que durant la setmana seguir treballant, seguir insistint i preparar el pròxim partit de la millor manera. Jo crec que sí, la primera part hem entrat bastant bé el partit, després a la segona ens han començat l'afició, tot això, llavors ens ha perjudicat, ens hem ficat en baralles que no havíem de fer, i llavors en un saque de banda, al final, en una bola al segon pal, hi ha hagut 2 rebots allà i pues, hi ha hagut el gol, i després en una bola a l'espai hi ha hagut un rebot i també el segon, i després en contracorrent, molt difícil tot, i al final crec que no ha sigut un partit dolent, l'únic que no l'hem portat per on l'havíem de portar. Sí, si recordo la pilota del segon pal, que el Nico la xuta, llavors al final que hi ha un rebot allà, em queda com per l'esquerra i li dono com veig el porter una mica avançat i dic, pues xuto i he tingut la sort de marcar.